us dic la paraula justícia. Dieu-me paraules que relacioneu amb justícia. Però que el nostre objectiu és sortir d'aquesta caverna, sortir d'aquesta cova i arribar a les idees en si. Això es va transmetent culturalment i va generant com tot aquest corpus de... I avui no farem altra cosa que això, anar caminant per llocs emblemàtics de la ciutat. El que volem és problematitzar una mica nocions que ja tenim molt assentades.